Vam fer l'informe pericial presentat per la defensa de la infanta Cristina. Calcula en 347.000 euros la presumpta participació a títol lucratiu que podria ser atribuïda a la germana del rei. Aquests doblets serien el benefici obtingut per la participació de la infanta i el seu marit a l'empresa Aizón. Aquest document va ser lliurat al tribunal que jutja el cas Nós pel misser de la infanta, Jesús María Silva. Aquesta xifra de 347.000 euros, calculada per dos pèrits economistes, podria ser atribuïda a Cristina de Borbó si les magistrades condemnassin el seu marit, Iñaki Urdangarín, pels presumptes delictes fiscals dels quals està acusat. I unes hores abans que Carles Puigdemont prengui possessió del càrrec de president de la Generalitat, a Madrid, PSOE i Ciutadans han arribat a un acord per decidir el president del Congrés dels Diputats. PSOE i Ciutadans acorden que el socialista Patxi López sigui el president del Congrés. Els populars no presentaran candidat, però tindran 3 llocs a la mesa. El PSOE, 2, i Podem i Ciutadans, també 2 cadascun. Demà, a partir de les 10 del dematí, es constituirà el Congrés dels Diputats. Prometeu complir lleialment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat amb fidelitat a la voluntat del poble de Catalunya representat pel Parlament? Sí, prometo. Carles Puigdemont pren possessió com a president número 130 de la Generalitat. El ja president ha dit que promet el càrrec per la voluntat del poble de Catalunya. El Consell de Govern aprova un decret llei de mesures urgents que deixa sense efecte els aspectes més urbanitzadors de les lleis del sòl, turística i agrària de l'anterior executiu. Estarà en vigor fins al desembre del 2017. El vicepresident Barceló considera que potencia les reformes i les rehabilitacions. Xifres històriques de passatgers als aeroports de les Illes durant l'any passat. El de Palma va tancar el 2015 amb més de 23.700.000 usuaris. El d'Eivissa va superar tots els seus rècords, amb quasi 6,5 milions de passatgers i més de 64.600 operacions. Mentrestant, Menorca va aconseguir d'haver 2.900.000 usuaris en un any. El Consell d'Eivissa encarregarà un estudi que avaluarà l'impacte dels vaixells d'esbarjo sobre la Posidònia. La finalitat és pressionar el govern i l'executiu central perquè protegeixin les praderies marines. El cost previst és de 90.000 euros. El temps d'esports, bon vespre. El davanter estrella del centenari del Mallorca, Rolando Bianchi, pot abandonar Somoix de manera imminent. L'italià té ofertes d'equips de la segona divisió del seu país i la nova propietat del club balear el deixarà partir sense problemes. Bianchi només ha marcat 2 gols en 17 partits oficials i el seu salari és un dels més alts de la plantilla mallorquinista. La seva sortida seria un maldecap manco per al conseller delegat Maeta Molango. A Barcelona, l'endemà de la pilota de Leo Messi, tothom ja pensa en el derbi de demà entre l'Espanyol i el Barça. I avui han volgut conèixer la realitat del Ponent, equip mallorquí de rugbi que reclama un camp per jugar-hi abans de plantejar-se la desaparició com a club.